Les falles són sàtira, són crítica, són art, però sobretot són creativitat. I en temps de pandèmia s'ha d'aguditzar tots aquests aspectes. I la persona i l'empresa que anem a parlar ho han fet i li han pegat la volta. Xavi Serra, regala un ninot. Benvingut al plató de Grup Televisió. Moltíssimes gràcies, Miguel Ángel. Encantat d'estar amb vosaltres. Regala un ninot, una iniciativa per a donar suport als artistes fallers i foguerers. Conta'ns l'embrió de la gesta de l'empresa, de la web. Regala un ninot naix en plena pandèmia, en el confinament, en el primer confinament, en maig, en el 12 de maig, si mal no recorde, d'una xicoteta iniciativa, una campanya solidària que llança sota l'etiqueta Regala un ninot en xarxes. Junta l'artista del GMSI, Sol Vidal, crea una imatge, utilitzem la plataforma Malalt de Falles per a, diguem, ajudar els artistes i donar a conèixer les seues possibilitats. Ho fem un poc a imatge dels floristes que havien llançat la campanya Regala un remei, és a dir, per a intentar salvar la campanya de l'ofrena, i se m'ocorre que els artistes també poden entrar en aquest xoc de que la gent demane regals des de la creativitat dels artistes. Creem aquesta campanya i té tan bona acollida que al final ens convertim, diguem, en un punt de centralització de moltes peticions d'informació de que la gent no sabia com arribar als artistes per a poder fer un regal de boda, un regal d'aniversari, per a un homenatge, per a una persona que s'ho mereixia. Això se converteix en unes xarxes socials en les quals se canalitza aquest flux d'informació, però és tal la quantitat de peticions que decidim juntar dos enginyers de Gandia, dos fallers de Gandia, Lluís Alendete i Damià Castanyo, fer la web regalaunninot.com en dos o tres dies, el 14 o el 15 de maig, crec que ja hi sim en la web, juntar 10 artistes i creem el que és l'embrió de la plataforma regalaunninot.com que intenta visibilitzar i donar a conèixer les possibilitats que tenen els artistes fallers i de fogueres, més enllà de simplement les falles i les pròpies fogueres. Això és l'embrió i després, pues, bueno, a dia d'avui, 10 mesos després, la plataforma ha crescut moltíssim i ja són més de 40 artistes els que col·laboren amb nosaltres. El tema és que en aquests 10 mesos, Xavi, heu sigut capaços de fer diferents coses i posar en valor altres. Com per exemple, visualitzar que un ninot de falla que mai s'havia parat a pensar ningú que havia pogut servir d'un regal, ningú regalava mai un ninot, que pot ser un regal especial. I que això, unit a que serveix per, en aquests temps, minimitzar l'impacte econòmic que estan sofrint els artistes, més encara, no? Sí, realment el que volem és, en aquest moment de pandèmia, minimitzar i intentar que els artistes puguin ser més resilients en el moment que tenen. Però la plataforma vol anar més enllà i, de fet, ja forma part d'un programa d'acceleració empresarial per part de l'Ajuntament de València, de les Naves, del Centre d'Innovació de les Naves, que es diu Colab, i estem creant un projecte que servisca per a més enllà, per a intentar potenciar, diversificar, generar noves oportunitats que donen a l'artista eines per a ser més resistent a aquestes situacions i, per què no, arribar a mercats on abans, com tu comentaves, ningú es plantejava que un artista faller podria estar, com pugui ser el mercat dels regals personalitzats, dels regals originals o qualsevol altre tipus de decoració, tematització o producte artístic que els artistes fallers són molt capaços de fer. N'hi ha ara un projecte que és el de Carlos García, el famós robot que està per les xarxes, que pot ser un abans i un després d'això, no? Sí, la línia del robot, que és una peça molt especial, és l'últim primer premi de les falles de València a dia d'avui, perquè desafortunadament encara no s'han pogut fer unes altres falles que desbanquen a Carlos com a guanyador del primer premi de la secció especial, és l'exemple de com un artista faller pot crear una peça de col·leccionista, una edició limitada, més al nivell de qualitat, i que pugui tindre un interès molt gran. De fet, a dia d'avui ja podem anunciar en primícia així en el programa que ja estan totes venudes, que ja l'edició s'ha venut, inclús que s'ha enviat a països com Holanda o com França. L'art dels nostres artistes projectada a escenaris on mai podríem veure. De fet, li hem demanat a la persona de França
que viu en París, que ens faça una foto del robot en la Torre Eiffel per a demostrar com de lluny poden arribar els artistes. I pensem que són peces que igual no són pròpies d'artistes fallers, però sí, al final, com l'aviadora de Vicent Martínez, el robot de Carlos García o tantes altres peces, són figures de col·leccionista que tenen una qualitat molt elevada i que les tenim així, no tenim que anar a grans artistes internacionals, sinó artistes que ja han creat en els nostres carrers aquestes peces i que podem tindre-les en les nostres cases com a record d'aquestes falles històriques. Xavi, creus en la readaptació de la professió d'artista faller cap a altres aspectes més amples? Sí, estic convençut i en regalaunino.com estem convençudíssims d'això. Apostem molt per la reinvenció en altres sectors, en altres entorns en els quals l'artista és competitiu tant en qualitat com en preu. És a dir, són artistes que són capaços de, en un període de temps molt breu i a uns preus molt competitius, fer grans creacions. L'exemple el tenim en un encàrrec que farem a principi de setembre per a una empresa de videojocs de Saragossa, en la qual en 3 setmanes l'artista José Luis Platero va ser capaç de crear figures que superen volums de falles infantils de 3,5 metres per a reproduir personatges d'un videojoc. I les persones de l'empresa van al·lucinar de com els artistes eren capaços d'un espai tan reduït de temps crear aquestes meravelles i fer-les amb una qualitat tan elevada. Si aquest exemple ha sigut xicotet en un moment determinat, pensem que la capacitat d'exportar la creativitat dels artistes fallers és infinita. I Regala un ninot, evidentment, està traspassant, com bé has dit, ha anat a París, però el territori espanyol està dominant ja, perquè vaig a qualsevol lloc, estem parlant de Càdiz, estem parlant de qualsevol lloc, que la gent està demanant això, perquè és una qüestió que ho veu raro, però ho veu a la vegada, com apetitós, no? el projecte i el producte. Sí, el ninot, més enllà de ser una creació artística, que ho és i pot ser el més alt valor, transmet la tradició d'una festa, la tradició d'una creació artística d'un festival patrimoni immaterial de la humanitat. I això és un atractiu molt gran. Tindre una part de la història de les falles en la nostra casa és atractiu a qualsevol persona, siga un turista o siga una persona que se fascina per això que fem en el carrer. Recorde un encàrrec en Madrid, que una dona que volia unes falleres, perquè no podia vindre a València, però ella volia tindre aquesta essència de la festa de les falles en sa casa i va quedar encantadíssima a fer-li una espècie de falleres com si foren nines russes. Com aquest exemple, milers en tota Espanya, des de Bilbao, Galícia, Barcelona, Gran Canàries, Balears, tots els punts s'han interessat i tenen sempre un punt en comú, que busquen l'artesania, busquen l'autenticitat de l'artista faller sempre vinculada a la tradició de les falles. I parlem dels verdaders protagonistes de la web, que són els artistes. Primer s'incorporen 10 en el principi i ara ja són més de 40. La gent pot adherir-se o això té que passar algun tipus de condicionant? O... Ens encantaria que tots els artistes poguessin sumar-se a regalauninot.com. De fet, no només quan llancem la campanya inicialment, molts artistes que no estan dins de la plataforma aprofiten i ens alegrem i estem orgullosos de que aprofiten aquest event, aquest corrent, per a també reinventar-se, crear productes i estem molt contents. En la web, realment, a dia d'avui els recursos són limitats, l'equip també és limitat i estem intentant, per als artistes que estan, intentar donar un servici millor encara. Esperem pròximament poder acceptar noves peticions que ja tenim en cua des de fa molt de temps, però pensem que en aquest cas no és quantitat, sinó que tenim que oferir és qualitat i un servici molt especial a l'artista faller. El nostre projecte se basa 100% en la creença de que l'artista faller és important i que és el centre. Per això cal mimar-lo i cal donar-li el tracte que mereix. I el fet de sentar-se davant d'un ordinador i entrar en la web i dir jo vull un ninot,
Quin és el procés? És a dir, com comença el formulari, la petició, quins són els paràmetres que estan des de la web? Hi ha dos grans vies. En la web se pot trobar espais dels artistes fallers en els quals s'ofereixen les seues creacions i tu directament pots fer un encàrrec i nosaltres ens posem en contacte amb aquesta persona per a gestionar aquest contacte. Pues, si volen una personalització d'una fallera o volen un professor en un determinat detall, però sempre que siga d'un artista en concret. Altra opció és que directament ens contacten. Mira, jo tinc aquesta foto, vull que un ninot de falla. I nosaltres el que fem és, vale, este artista pot ser més convenient perquè s'ha especialitzat en fer vehicles o en fer mascotes o té el toc vintage que necessita aquesta peça. I dirigim la comanda cap a l'artista més corresponent. Però de cara al client, el tracte que fem és personalitzat al 100%. Nosaltres sempre tenim per bandera el fet de que atenem personalment el 100% de les comandes que ens entren, perquè les falles són persones, són contacte amb persones i creguem que una màquina no pot substituir mai ni pot mostrar el valor artesanal dels treballs dels artistes. I teniu tenda física o això encara està un poc lluny? Hem fet un acord en la Fallera Major de València del 2016, Alicia Moreno, a la qual li enviem una salutació ben forta, en el qual, en aquest acord, ella se converteix en un punt de venda, la seva tenda, Mar de Somnis, en l'avinguda Blasco Ibáñez 198 de València, es converteix en un punt de distribució de ninots, dels encàrrecs que ens arriben a la web, o també qui vulgui pot anar allí i veure pues, una xicoteta exposició de ninots que estan allí i fer-li directament la comanda a ella. Per a nosaltres és un orgull treballar en ella, estem supercontents i han sorgit grans oportunitats, ja no només dins de la tenda, sinó a través de la seva cartera de clients. Hi ha moltes persones que, per exemple, volen el traje de fallera per a la seva filla o per a ella mateixa i després volen igual el ninot que represente a aquesta persona en el mateix traje de fallera. La combinació és infinita i és fantàstica. El futur d'això no té límits. Pensem que no, i ens dona un poquet de vertige, no ens anem a enganyar. Som poqueta gent, hem començat un projecte molt il·lusionant, estem intentant fer-lo més gran, ampliant i consolidant-lo a nivell empresarial, però el límit és el que posa el client o el que posa la persona. Qualsevol idea és convertible en un ninot, qualsevol idea és convertible en un escenari, qualsevol idea és convertible en el que siga. Els artistes fallers i foguerers són capaços de fer meravelles en les seues mans per anys i anys d'experiència, en la qual nosaltres estem intentant aportar llum en l'aspecte de dir, això ho teniu ahí, utilitzeu-ho, anem a intentar dur a la professió de l'artista faller a un altre nivell. Evidentment no hem descobert la roda, sabem que moltes coses se feien abans que nosaltres arribarem, però pensem que el que necessita l'artista faller en general sempre és un toc de màrqueting, un toc de promoció, un toc de visibilitat d'aquest treball de cara dins de l'artista, del taller, que el coneguem molts, els que ens apassiona la falla, però la gent de fora de vegades diu, ostres, i això se pot fer? Una de les coses que més orgullosos estem és gent que ens ha fet encàrrec i ens ha dit, m'agradaria veure un taller de falles perquè mai l'he vist. I hem dit, encantadíssims, les portes estan obertes. No solament és vendre o regalar un ninot, sinó l'experiència de tota l'artesania que du un taller faller. I, Xavi, tu has estat molts anys seguint un malalt de falles. El projecte de malalt de falles ara totalment aparcat perquè t'has volcat en este aspecte. Penses que reprendrà aquell vertigen, no?, d'informació, de penjar en la web, sobretot en el Facebook, les plantaes, les notícies... Tornarà o què? M'ho plantejo perquè realment no ens enganyem. Jo sóc un fan de les plantades, m'encanten els artistes fallers i no sé si tornarà com a l'alt de falles, però tinc clar que el dia que arribi el primer camió a les places de València o a les places de qualsevol població com el Cira a plantar falles, Xavi Serra com a Xavi Serra estarà ahí. No sé si com a malalt de falles, no sé si com siga, però estarà.
Sí que és cert que me queda pendent, i crec que a tots ens queda pendents després de la pandèmia, eixa crema, eixa acabar eixe cicle del 2020, i igual haurà de tornar per a tancar eixe cicle. Més enllà no ho sé, però probablement per a tancar eixe primer cicle de dir esto se va a començar, hem d'acabar-lo, és possible. Ja el temps ho dirà. I des de la teua experiència, com veus les falles de 2021? Crec que a la gent que ens apassiona la falla ens falta algo. És com que ens han furtat eixa esperit, eixa crema, que moltes vegades ho veiem com... A Sabina li robaren el mes d'abril, però a nosaltres ens ho han robat tot. Exactament, ho ens han furtat tot. Ens falta algo. Comentava un altre amic, que no és faller, i li deia, és que ens falta la crema. I deia, exagerat, això és massa poètic. Diu, no. Realment ens falta eixa crema per a tancar aquest cicle. Jo crec que tot el món ja té ganes, moltes ganes, i li falta eixa crema. Ojalà, que més pront que tard se puga tancar aquest cicle i tornem a poder viure eixa festa, eixa música, eixa pólvora, eixes falles al carrer, perquè realment són part, no simplement és una, és algo com qualsevol cosa, no, és una vivència del poble valencià molt, molt interioritzada, molt nostra, i a pesar de que hi ha gent que no li agrada, jo penso que tots ho necessitem i ho necessitem per a seguir en el nostre cicle vital. Jo afegiria una qüestió, Xavi. El cor de les falles començarà a bategar amb força quan la gent torne de vell nou als casals. Mentrestant, estarà mort. Completament d'acord. Perquè la vida fallera naix, se desenrotlla i acaba en el casal. I mentre no estiguem dins del casal, la cosa no anirà bé. Sense cap dubte, els casals són la vida dels barris, són la vida dels pobles, i falta. Ara crec que tot el món, tota la societat en general s'ha adonat del paper social i de la funció social que tenen els casals fallers i les comissions, i espere i desitge que quan passi això, que segur que passarà, la gent valore més encara aquest casal que tenia baix i no el veig com és que estan ja els quatre barrotxos, sinó com a centres socials i culturals que aporten molt de valor a la societat valenciana i que des de fora, jo que he viscut 3 anys en Barcelona, ho veuen com un capital humà i social impressionant. I nosaltres és com, anem a intentar donar-li la importància que realment té en les obres de teatre, en les funcions de solidaritat, en els llibrets, en els artistes, en la vida que se li dona al barri a través del casal. Veure un casal tancat és com veure un poc del nostre cor apagat. I no ens podem permetre això en un moment com aquest. Jo l'altre dia deia que realment els polítics, allò del patrimoni material de la humanitat se creuen però de costat. Se pegaren moltes galtades per eixir en la foto oficial, val? Van haver colzades que van valdre un duro per a la foto oficial, però part de culpa de que el patrimoni material de la humanitat no siga realment fort, jo crec que la tenim els fallers, perquè no hem sabut ni vendre'ns ni valorar-nos. El que tu estàs dient, donar el valor que té als llibrets, al teatre, a la vida social. I ahí és on tenim el problema, els fallers. Tenim un problema seriós de projecció i d'imatge que hem venut durant molts anys. I a pesar de que s'estan fent moltes coses molt bé, hi ha un lastre, hi ha una càrrega molt pesada del passat que encara no deixa caminar el món de les falles. I ahí la força de les falles com a moviment social de tota la comunitat valenciana, no solament de València, que tal volta és el cap visible, sinó totes les grans potències que n'hi ha al llarg de la nostra geografia, han de jugar un rol més actiu, no només simplement dur a terme la seva activitat de portes cap a dins o dins del món faller, sinó projectar-la en orgull i creure's que el que tenen en els casals o que el que tenim en els casals és molt important. Les presentacions de Carcaixent, els llibres d'Alcira, les cavalcades de la Batalla de Flors en Borriana,
jo què sé, és que n'hi ha milers de coses que no se posen en valor de cara a la societat en general o de cara a les autoritats, que és el que comentaves, les colzades que hi hagueren, però realment ningú sabia ni quasi el que tenia darrere, i això és part de responsabilitat d'aquesta part i molta part de dins. I és qüestió no solament de fer, sinó de vendre el que se fa, que és tan important com fer. Xavi Serra, regala un ninot. Enhorabona per una grandíssima innovació, per una grandíssima web i sobretot per visibilitzar de manera essencial els artistes fallers que tant ho necessiten en aquests temps. La més sincera enhorabona. Moltíssimes gràcies i sempre a la vostra disposició. Encantada d'acudir a la vostra cridada. Ja ho han vist. Regala un ninot. Pot ser un luxe tindre un ninot de col·lecció d'un bon artista faller. I ja ho saben, quan tenen en casa un ninot, poden sentir-se també un poquet, igual que ens sentim Xavi i jo, un poquet malalts de falles, perquè ho som.